L'exposició s'inclou dintre del programa del Festival Euskal Herria Sona, que fa 20 anys, aquest 2017, i la proposta surt d'una conversa amb el fotògraf Xavier Mercader, i la idea és aquesta, mostrar tot un recorregut de les visites dels grups bascos a Barcelona durant aquests 30 anys. Sí, l'exposició es pot trobar això, no? Des de la varietat d'estils que han anat venint a Barcelona fins a noms molt coneguts, a les fotografies del Xavier Mercader es poden veure des de grups mítics com Evaristo, Cortato, Neu Gorriac, grups que ara jo crec que gairebé tothom reconeix, fins a les fotografies del Jordi Borràs o de Ligots que mostren nous estils, noves propostes i grups més reconeguts i altres que mostren la varietat que tenim a Euskal Herria, no? Que d'això es tracta també el Festival de Música. És possible que va més enllà de cantants o de grups que davant d'un escenari i veure's cantar. Jo crec que és una exposició que té molts matisos, fins i tot socials. Hi ha detalls a les fotografies que crida molt l'atenció, que van més enllà de la música, no? Tant des de l'aspecte polític, social, o detalls de com vestien, com feien els concerts, no sé, jo trobo que té una riquesa bastant gran i curiosa, no?